Molt bona tarda i benvinguts a les Santes, a les presantes, perquè fins al dia 25 no comença oficialment la festa. I és per això que avui estem en un acte especial, ja que aquest any una de les figures fa 35 anys, l'Àliga de Mataró. Endavant, Joana! I així és, i per celebrar-ho ha convidat a l'Àliga de Barcelona, a l'Àliga de Reus i a l'Àliga de Sabadell. L'actual figura de l'Àliga va ser construïda per Manel Casserres i Boix i estrenada un 25 de juliol de 1987. Moltes felicitats, Àliga! Com ja veieu, aquest any hem començat 2 dies abans les Santes. Ens veiem demà a la gegantera.